¡Ganaremos las elecciones! ¡Huele a remontada! ¡Huele a remontada! Ah, què eres tu? És la Inés, que se li ha quedat el reflexe de... Toma ja, Edu, no? Bueno, Tu, acabo de treure un 12 has de fet un 12. crític, Vale, tio. sí, estem Un altre crític. crític. Vale, volia que durés més les rimades, però davant d'un 12 de l'Edu... Davant d'un 12 de l'Edu... L'Edu va com un... Bueno, explica-ho tu, Edu. Què fas? És que ja m'ho has explicat, ja m'ho has explicat. Sí, bàsicament la rimada s'ha tirat a sobre del meu compi metge. Sí. I a I més tu- és un tu- iaiete. Quina manera és aquesta de... Atacar un senyor gran. Aquestes coses no es fan. El respeto por la familia no se debe perder. Vale, No Edu, se debe perder. perquè quedi clar, I- tu i estàs res, actuant pues- en el moment en què a la rimada s'està vomitant en Jaume, que en Jaume s'ho estava esquivant, i llavors tu intervens i fas el que tu vols, que és el de la punyalada així, i llavors li cares així al coll, clas! I ho fas tan fort, i la rimada s'està tan podrida com a zombi, que al fer així, Edu, t'emportes al seu cap. Fuà! Patada. No, guarda-te'l. Li farem algun ús. Vale. Bernat, et cau molta sang a sobre de la cara. Vale. Doctor, et bé? Faig així? I ja està. Dic, sí. Anem cap al carro. Vale. I, Ja està. Després d'aquesta I acció... agafo el gel hidroalcohòlic que porto a la farmaciola i em netejo la cara. Vale. Vale. Bona pensada. Guarda't el cap. Edu, veus que al cap de les rimades et fa... Espera, ho faig jo. Vale? Fica-la en una bossa. Fica-la a la motxilla. Apunta't com a ítem cabeza de rimades hablant... Bueno, zombi. Li podem preguntar coses. Què creus que hem de menjar avui per esmorzar? Brains. Vale. La podem fer servir per preguntar-li les direccions. Tu creus que Vale. sap anglès?